La Guàrdia Civil tenia fins ara 4 unitats de control del medi ambient a tot Catalunya, centralitzades a Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Ara se n'ha posat en marxa una cinquena que s'ha establert a la comandància de la Guàrdia Civil de Manresa. Una petita unitat de servei surt cada dia de la capital del Bages per controlar que ningú atempti contra el medi ambient. La 412 comandància de la Guàrdia Civil de Manresa ha estrenat aquests últims dies un equip d'investigació del Servei de Protecció de la Natura, Saprona, que s'ocupa dels delictes relacionats amb el medi ambient. Aquest equip és el cinquè que funciona a Catalunya. Els altres quatre tenen com a base les capitals de província. L'equip de Manresa té un caporal i dos agents. Tots ells han hagut de fer cursos d'especialització sobre la normativa autonòmica i comunitària sobre medi ambient. A més, hi ha patrulles motoritzades tot terreny que fan feines de vigilància i que actuen en zones com ara Vic, Terrassa i Martorell. Les feines dels membres del Saprona són la investigació d'abocaments incontrolats, contaminació atmosfèrica, caça i pesca fora de temporada i tots aquells que incideixen negativament sobre la natura. El Servei de Protecció de la Natura de la Guàrdia Civil es posa en marxa quan té coneixement d'una infracció medioambiental, sigui a partir d'una denúncia privada, de mans del jutjat o per requeriment d'ofici. L'equip d'investigació fa els pertinents treballs de recollida de mostres, com aquesta presa d'aigua contaminada que es portarà a analitzar. La mostra també es portarà a l'empresa que suposadament cometa el delicte perquè hi posi remei. La denúncia seguirà el seu curs normal. La jove Universitat de Girona creix a poc en equipaments. Avui han posat la primera...